La còpia autèntica a l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Benvinguts i benvingudes. En aquest videotutorial descobrirem com fer còpies autèntiques tant des del portal d'administració electrònica PAE com des d'un back-office integrat amb les eines de digitalització i còpia autèntica. El portal d'administració electrònica PAE és una interfície que facilita als empleats públics accedir a diversos serveis de tramitació electrònica, entre aquests el servei de còpia. Per consumir aquest servei, ens cal, d'entrada, una autorització prèvia per poder-hi accedir. L'àrea d'organització o assimilada del nostre departament ens donarà el suport que necessitem. Per accedir-hi, cal que ens identifiquem amb les credencials de GICAR o amb certificat digital. Un cop al PAE, anem a l'opció de mòduls comuns de la barra de menús superior, on podrem trobar, entre d'altres, els accessos als mòduls comuns de còpia autèntica i de digitalització. El mòdul de còpia autèntica treballa amb documents electrònics. Si el que volem fer és una còpia autèntica d'un document origen en format paper, prèviament cal digitalitzar aquest document i crear un document electrònic que sigui una còpia fidel i integrat del document origen en format paper. Com farem aquesta digitalització? La podem fer amb un procés d'escaneig amb les impressores corporatives multifunció distribuïdes per la nostra organització. Un cop disposem del document electrònic, accedirem al mòdul de digitalització conformada o segura del PAE per completar el procés de digitalització conformada. Aquest procés protegeix el document digitalitzat amb un segell d'òrgan corporatiu de la Generalitat de Catalunya i incorpora les metadades pròpies del procés de digitalització. Des de l'opció Digitalització del menú de mòduls comuns i un cop seleccionada l'opció de Generar una digitalització, hem de carregar la imatge prèviament escanejada i informar del tipus de document origen, original, còpia o còpia autèntica. Abans de clicar a la botonera, ens cal comprovar que efectivament la imatge que se'ns mostra en pantalla correspon a una imatge fidel i íntegra del document origen. Un cop fet, se'ns mostrarà la imatge carregada en un visualitzador intern de l'aplicació i s'activarà la botonera de digitalització segura per completar el procés de digitalització. Ara que sabem com generar digitalitzacions conformades, veurem com funciona el mòdul de còpia autèntica. El servei de còpia autèntica és també un mòdul comú i, per tant, per accedir-hi haurem de seleccionar, com fèiem amb la digitalització, l'opció corresponent del menú de mòduls comuns. Un cop seleccionat aquest mòdul, se'ns obre una pantalla amb diverses opcions, com ja ens succeïa amb la digitalització. Les opcions que ens ofereix el servei són generar còpies autèntiques, consultar còpies massives, verificar un document i, finalment, consultar còpies autèntiques realitzades. Podem accedir a generar una còpia autèntica tant des de l'opció corresponent del menú lateral esquerre com des de l'opció que ens apareix en el cos central de la pantalla. Amb dues opcions ens porten al mateix lloc. Un cop seleccionada l'opció, se'ns mostra una pantalla on podrem introduir la informació necessària dividida en dos blocs. D'una banda, les dades del document origen i de l'altra, les dades de la còpia a generar. El document origen del qual volem fer una còpia autèntica el podem carregar a través de l'opció Seleccionar arxiu. Atenció! Només podrem fer còpies autèntiques de documents signats electrònicament. Si el document que volem carregar no està signat electrònicament, el sistema no ens permet continuar el procés. El servei ens permet carregar documents signats en format PDF i en altres formats, així com documents amb signatura incrustada o amb signatura en un arxiu a banda del document origen. En el segon cas, caldrà carregar també els arxius de signatura corresponents amb l'opció que tenim per carregar aquest tipus d'arxius. Finalment, en aquest primer bloc de dades, el servei ens permet introduir un identificador del document. Quines dades conformen el segon bloc? Són les de la còpia a generar? Primer, hem de seleccionar el tipus de còpia. Seleccionarem l'opció en funció del tipus de documents origen. La segona dada demanada és relativa a qui pot accedir al document. La còpia incorpora un codi segur de verificació, CSV-, que ha de permetre la comprovació del document a la seu electrònica de l'Administració de la Generalitat. Si volem que sigui accessible a través de la seu, seleccionarem l'opció Accessible per ciutadà.
Si volem que només pugui verificar el document un empleat públic en el PAE, escollirem Accessible només per a empleat públic. El tercer camp que se'ns demana ens permet seleccionar l'òrgan peticionari que emet la còpia. Les possibles accions depenen del perfil de la persona que està accedint al servei. Tanmateix, en línies generals, ens apareixeran com a òrgans peticionaris el nostre ens o departament i l'Administració de la Generalitat de Catalunya. A l'últim, cal introduir el període de vigència de la còpia. Podrem seleccionar dies, mesos o anys. Aquest període de vigència es refereix al termini en què la còpia està disponible a la seu electrònica per verificar-la. Només si el període introduït és inferior a 3 anys, podrem també seleccionar que el document vagi signat amb un segell d'òrgan. Un cop emplenades totes les dades, podrem crear la còpia generant el document de forma síncrona o de forma asíncrona. Si volem disposar del document de forma síncrona, immediatament hem de clicar Crear. Si, en canvi, cliquem Afegir document, podrem crear de forma asíncrona, és a dir, no immediata, fins a 10 còpies de 10 documents origen. En finalitzar l'operació, en clicar l'opció Crear, el servei de còpia autèntica ens retornarà un identificador de la petició de generació de les còpies asíncrones que acabem d'executar. Aquests paquets de còpies els podrem recuperar des de l'opció Consultar còpies massives introduint l'identificador de la petició o un interval temporal. Disposem d'un termini de 30 dies per fer aquesta consulta. Si disposem de l'identificador CSV- d'una còpia autèntica, escollint l'opció Verificar un document, podrem recuperar aquesta còpia autèntica. La darrera opció que ens ofereix el servei és la de consulta còpies autèntiques realitzades, que ens permet consultar les còpies en funció tant de l'òrgan peticionari com d'un interval temporal. Ara ja sabem generar còpies autèntiques des del PAE. Però com és el format d'aquestes còpies autèntiques? El model de còpia que genera el servei de còpia autèntica redueix en un 15% la mida del document origen encabint la imatge en un requadre. Fora del requadre s'identifica el logo de l'òrgan peticionari i en la part inferior del requadre s'introdueix un caixetí amb les principals dades identificatives de la còpia. El tipus de còpia, els signataris del document electrònic del qual es fa la còpia, si el document origen era en format paper o electrònic, la data de creació de la còpia, la data límit per a la verificació a la seu electrònica i el codi segur de verificació CSV-. Cal tenir en compte, finalment, dues consideracions. Primer, si la còpia prové d'un document en format paper, la signatura que ens informarà serà la del segell d'òrgan que haguem emprat en el procés de digitalització. El segon, el CSV-, s'informa explícitament amb els dígits de codi, però també amb un codi de barres o un codi QR que ens adreça directament a la pàgina web de la seu on cal verificar el document. Després d'aquest viatge per la generació de còpies autèntiques amb el PAE, veurem com generar-les des d'un sistema d'informació integrat amb la digitalització i la còpia autèntica. El tramitador genèric TG, aplicació corporativa per tramitar expedients electrònics. Si durant la tramitació necessitem utilitzar la còpia autèntica per notificar una resolució que finalitza un procediment o perquè la persona interessada requereix una còpia de l'expedient, el TG ens ofereix la possibilitat de fer-ho des de l'eina. Les còpies autèntiques que s'inicien al TG es generen a PICA amb codi CSV- que permet acreditar la seva validesa. Des del TG podem fer còpies autèntiques de qualsevol tipologia de document sempre que aquest estigui signat electrònicament. Ho haurem de fer de manera individual perquè la còpia autèntica integrada al TG no està habilitada per a fer crides massives. Però quin és el mecanisme per a fer-les? Des de l'apartat Documents de l'expedient, haurem d'escollir el document del qual volem fer una còpia autèntica. Recordem que haurà d'estar signat electrònicament i no podrà superar els 2 MB. Un cop seleccionat, pulsarem el botó Fer còpia autèntica que trobarem a la part baixa dreta de la pantalla. Apareixerà una finestra emergent que recupera el títol del document i demana que omplim les característiques de la còpia autèntica a crear. El període de vigència, que per defecte és de 3 anys, però que podrem modificar. Les característiques de l'accessibilitat i podem optar per una verificació del ciutadà o una accessibilitat només per l'empleat públic. Un cop omplertes les dades i mitjançant el botó Enviar, el document arribarà a PICA sense que haguem de sortir del TG per generar la còpia autèntica.
els canvis realitzats queden registrats a l'apartat historial de tramitació de l'expedient amb el tipus d'acció còpia autèntica creada. En la graella de documents, en l'apartat còpia autèntica, apareixeran diferents icones per poder fer el seguiment de l'estat. En espera, s'ha produït un error reintentant la realització de la còpia o realitzada amb èxit. On trobarem la còpia autèntica un cop feta? Quedarà descarregada en la mateixa línia de la pantalla de documents que el document original signat. En la botonera d'informació del document trobarem una nova icona que representa la còpia autèntica. Activant la icona obtindrem informació de la còpia. Data de petició, usuari que ha realitzat la petició, tipus de còpia, període de vigència, òrgan signatari, tipus de verificació escollida, registre de sortida i CSV-. I si el document original no està signat? Una finestra emergent informativa ens recordarà aquesta necessitat i la tramesa a pica donarà error. Quan preparem la notificació d'un document del qual hem fet còpia autèntica, podrem escollir si volem enviar aquesta còpia o el document original. Per defecte, el TG ens assenyala enviar la còpia autèntica en el cas que existeixi. Però dins del TG també tenim la còpia autèntica integrada en una altra acció. Quan signem un document mitjançant el PSD, portafirmes digital, també integrat al TG, tenim la possibilitat de demanar que ens retorni el document signat i amb còpia autèntica. Com ho farem? En l'opció Assignar amb PSD, a més de les opcions de signatura, flux, avisos i annexos, podem indicar també que volem fer una còpia autèntica del document signat i el període de vigència en desitjat. Un cop signat el document, el sistema ens retornarà l'original signat i la còpia autèntica. Finalment, on podrem fer la verificació d'un document mitjançant el CSV-? En aquest cas, haurem de sortir del TG i anar a picar a verificar-ho.